Durant el segle XX, el jazz ha passat de ser un fenomen local a convertir-se en un llenguatge musical universal. El blues, el swing, el bebop han trencat fronteres geogràfiques i racials per esdevenir una música popular que músics d'arreu del món han adaptat a la seva manera de fer. El que proposem des d'aquest espai és fer un cop d'ull al panorama del jazz i les seves variants al nostre país. Us convidem que entreu amb nosaltres a l'estudi per veure l'equivalent a una cuina, on s'enregistren les sessions de gravació com una instantània sonora i on es preparen les millors receptes musicals i que avui us portem a casa vostra. Avui entren a l'estudi Elisabet Raspall i Chris Chick, un duo excepcional que ens ofereix un nou repertori de la compositora i reconeguda pianista de Vilanova i la Geltrú. Raspall, que ha obtingut diversos premis per composició i acompanyat solistes d'alt nivell, ha establert una estreta complicitat amb Chris Chick des de finals dels anys 90. El saxofonista nord-americà és considerat un dels intèrprets més creatius del panorama internacional. Chick comparteix escenari amb regularitat amb músics de la talla de Bill Frisell, Kurt Rosenwinkel i Brad Meldow. Per a Raspall i Chick, la sessió d'avui és una lliçó de vida on cada instant és un encantament per l'ànima i un aliment per l'esperit. Gaudiu-ne!
Sí.
Sí, no? Okay, tot... okay. Esteu a gust? Sí, molt. Vale, fantàstic. Aquí sona fantàstic, eh? Que bé. Sí, sí, sí. Pues venga. Estava directa. No times. So. Ok. Maybe I'll do an intro. I'll play an intro. Great, maybe. Great. Please. Thank you.
Thank you.
Graciosa que tema, tía. Ah, gracias. That's a new one. Actually, it's a little bit old, okay. But it was in... Pero un segundo y salvaré, ¿eh? ¿Nois? Farem un moment que salva ell. Vale. No salva de res. Clar. You need... Vale. Una toalla. Something. Bueno, esto no, que no salga esto. That's okay. Vale, yo sí que ya... Vale, ya podía con Google, ¿eh? Sí. Now this one. Okay. So maybe on this one we trade choruses. Yeah? Okay, in this okay. One. Vale. Vale, this one, sí. Do you play an intro or we go right on? No, we go. Okay. Thank you.
I didn't know where we were going to end, but that was a good place to end, I guess. It was, no? Sí, sí. Now, one more. Diadema is not? Mm-hmm. Mm-hmm. Piano intro, then I'll do the first solo, yeah. Okay. I've done it here? No. I guess. Well, yeah. Or whatever, eh? No, just to alternate. Okay. Thank you.
Vull dir, sí. Estic veient que anem bé. Anem bé. Superxulo i molt maco. Thank you.
Thank you.
Think so. Nem. Yeah. Just said. Busca un poco de vino. Hemos escuchado. Sí. Y ahora es. Imagina que no os agrada gente. Venim una hora més. Mira com calcula ella.